Aquesta és la primera vegada que fem una roda de premsa conjunta amb aquests dos festivals que presenten cartellera avui conjuntament, perquè al final aquesta és la primera vegada que podem fer-ho amb unes condicions de normalitat òptima en l'espai que estem ocupant, que hem obert tota la planta baixa sencera. De manera que ens ha semblat oportú pensar que aquests dos festivals que van començar de manera incipient a Camp Palauet, buscant eixamplar-se i buscant créixer i buscant formar part de les cartelleres no només locals de la ciutat, sinó amb voluntat d'expandir-se i de transcendir la nostra ciutat, finalment, aterrant en aquest espai, hem pogut fer això, eixamplar-se i buscar la manera que tot això al final tingui un ressò cultural a la ciutat. I ho fem d'una manera correlativa justament perquè ens sembla que sumem aquesta sinergia de buscar elements, festivals, activitats visuals, aquesta cosa transversal que fa que puguem definir el Centre d'Art Contemporani, el MAC, com un lloc on també passen aquestes coses. De fet, ens acompanyen dos representants de cada un d'aquests dos festivals i el regidor de Cultura, els quals presento i aleshores crec que donem la paraula. Per part del Panòptic, Festival de Cinema, Arts Visuals i Pensament de Mataró, ens acompanyen l'Elisenda Triador i l'Esma Catalina i el Roc Domingo, que forma part d'aquest equip quasi des de l'any passat. Són els responsables del Festival Panòptic i ens acompanyen també el Raül Sala i l'Israel Pada, que són els representants del LABS, aquest laboratori d'arts visuals i sonors que fan també la seva segona estada. A la presó? A la presó, sí. Els dos projectes són projectes residents del MAC, que és una altra de les tasques que tenim com a Centre d'Art Contemporani. Tenir projectes residents que tinguin el nostre suport incondicional en el desenvolupament, en el finançament, en l'estructura d'aquests festivals. No sé si comença primer per l'Ajuntament de Labs. Sí. Aquesta serà la quarta edició del Festival Labs, la segona que fem aquí a la presó. La primera sense mascaretes. És important dir-ho perquè el nostre projecte, a part dels 4 anys, portàvem 2 anys més donant-li forma i quan ja estàvem a punt d'estrenar doncs va patar tot i els 2 primers anys han estat una miqueta durs, però també ens han servit una miqueta de prova i de veure com podríem funcionar, o sigui que en certa manera ja ens va anar bé. Aquest és l'any, crec, per nosaltres més important perquè és l'any que s'ha de consolidar aquesta proposta. És una proposta que, com sempre expliquem, explora una miqueta la connexió que hi ha entre l'art contemporani i les noves tecnologies, i aquí entren moltes formes d'art, que pot ser des de videoprojeccions, vídeo experimental, instal·lacions interactives, que és sobretot el que més ens interessa, que la gent pugui tocar i fer coses i que l'art reaccioni, i també molt la música electrònica. Intentem programar una miqueta de tot, però sobretot donar veu a la música més experimental. Per què? Perquè és segurament la que més li costa. La que més li costa tenir representació aquí a la ciutat i tenim una cantera de creadors molt potents, molt potents, una de les escenes segurament més potents de Catalunya en aquest àmbit, i per nosaltres és molt important que aquesta gent pugui venir aquí al Labs i mostrar el seu art, la seva obra, la seva música. Dir que enguany el Festival Labs és del 21 al 30 d'abril, que esperem que no faci tant de fred com l'any passat. I en quant al tema de les instal·lacions, com deia, són instal·lacions interactives. Tenim una part més professional, amb autors ja més consolidats. Casualment aquest any, sense donar cap mena d'input, totes les instal·lacions que tenim van una miqueta en relació amb el tema de la natura. Tenim plantes que generen so, tenim plantes que reaccionen, una instal·lació que té a veure una miqueta amb la que es diu la huella, amb la petjada que deixem a la natura, als humans, sense buscar-ho. Crec que el tema de l'ecologia està molt present, sobretot en el món de l'art, i ha estat molt interessant veure com
com les obres que ens anaven proposant tenien o tocaven aquest àmbit. No? I també tenim la part d'artistes, de nous creadors, diguem-ho així, amb la que treballem moltíssim amb el Tecnocampus, i donem l'oportunitat a joves creadors del Tecnocampus que estan estudiant allà a poder mostrar per primera vegada la seva obra. Són obres que es noten que no tenen la qualitat ni el fons que tenen la resta d'obres, però per nosaltres és molt important i per ells també és molt il·lusionant, no? Perquè veuen com el treball que estan fent allà al final té un punt i una representació dintre del nostre festival. En quant a música, doncs el que comentàvem abans, molta música local però també de fora, donant pes a l'experimental, però també volem portar propostes que siguin més de ball i més pop i més urban, una miqueta perquè tothom pugui trobar el seu espai dintre del festival, que és una cosa que per nosaltres és molt important. Al final, si ens dediquem només a l'experimental, només tindrem un tipus de públic, nosaltres volem un públic més ampli que vingui, tasti el que li agrada, però també provi coses que potser no vindrien a veure. No? I públic que segurament vindrà a veure música, però que també tastarà tota la part d'exposicions i a l'inrevés, no? Una miqueta que es generi aquest trasbassament de públic. I per últim parlar d'una part que per nosaltres és molt important, que és el tema del Labs Kids. Serà el segon any que ho farem, que és un dia que dediquem més a un espai més familiar. Això no vol dir que canviem les exposicions per fer-les més suaus o més per tots els públics, no, perquè nosaltres creiem realment que el públic infantil està preparat per experimentar amb totes les propostes que tenim, perquè a més són propostes que al ser tan interactives i tant de tocar i de reacció als nanos de seguida li pillen el rotllo, molt més ràpid segurament que els adults, però sí que volem programar una sèrie d'activitats per ells. Tenim un taller de robòtica per nens d'entre 8 i 12 anys, també tindrem el tastet d'instruments de música electrònica, són uns instruments que posem per tot el pati i els nanos poden anar tocant i experimentant amb ells, i aquest any per primera vegada portarem a uns nens de l'Escola de Música Municipal que estan fent un taller de música electrònica i experimental amb en Joan Cot i vindran també a ensenyar-nos tot el que han estat fent durant l'any i fer un petit concert. I han acabat una sessió de música de disc-jockey que serà allà per tota la família. A part d'això, voldria comentar per acabar, i aprofitant que està aquí el regidor de Cultura, que moltes vegades critiquem o ens queixem que Mataró no té grans festivals o festivals d'aquests macrofestivals de referència que diem, però sí que és veritat que en els últims anys s'està creant un ecosistema de petits festivals, cadascú molt diferent de l'altre, que aporten moltíssimes coses. I parlem, per exemple, del Panòptic, del Mercat del Film o de nosaltres mateixos, que som projecte resident del MAC, però també parlem d'altres festivals com el Maresme Sound, com el Nosaltres o com el Posidònia, etc. Tants festivals que estan creant una agenda cultural a Mataró molt interessant i volíem ressaltar-ho, perquè moltes vegades es parla és que a Mataró no hi ha un gran festival. És igual, no hi ha un gran festival, però hi ha petits festivals que estan fent de Mataró una ciutat singular i això ho volia ressaltar i que s'ha de cuidar. I dit això ja està. També nosaltres com superagraïdes d'estar avui aquí presentant amb el Labs el nostre festival, que aquest any d'alguna forma és com que ens hem aprovat una mica més al calendari, llavors vam pensar conjuntament de dir per què no poder fer aquesta roda de premsa juntes i com unir esforços, perquè com deies ara, és com que s'està generant un petit ecosistema de festivals, que és veritat que per si sols potser no tenim com la superforça mediàtica, però sí que són propostes que es complementen i que és guai com ajuntar-nos, col·laborar i poder veure'ns tots aquí per presentar-los. El Panòptic nosaltres aquest any celebrem la 5a edició. També des d'un inici vam tenir l'acollida del MAC i que va creure en el projecte. Llavors hem anat creixent a poc a poc i aquest any també tornem a estar aquí amb tota la potència que ja té el MAC Presó. El Panòptic des d'un inici és un festival que és temàtic. El que fem és explorar la relació que hi ha entre la tecnologia i la societat. Si avui en dia
estem en un món immers de tecnologia en tota la nostra vida i és present, doncs el que volem és com posar una mirada crítica, que no vol dir veure les coses només negatives, sinó també les positives de la tecnologia, però veure quin impacte està tenint, no?, en les nostres vides i en la societat en general. El Panòptic és un festival multidisciplinar, és una mica doncs, també com el Labs. Nosaltres ens centrem més en la part visual, en el cinema, les arts visuals, i hi ha una part de pensament que intentem doncs, a partir de xerrades o d'altres activacions de la programació poder reflexionar sobre el tema que ens centrem i que, com hem anat explicant cada any, el propi nom del festival que fa referència a l'espai que l'acull, que és la presó de Mataró, però també com aquesta mena de visió que podem tenir sobre què significa avui en dia la tecnologia. Llavors, el Roc ara us explicarà una mica més l'edició d'enguany i llavors parlem de la programació. Estem molt contentes perquè aquest any és el 5è any que podem fer el Festival Panòptic. Ja fa un temps que el Festival Panòptic és projecte resident del MAC i també gràcies a això és possible que es pugui anar desenvolupant. Dintre del paraigua general, que és el Panòptic, que presta atenció a les tensions que hi ha envers la tecnologia i les societats contemporànies, aquest any, amb la seva 5a edició, hem decidit posar el focus en l'impacte mediambiental que tenen les tecnologies i l'era digital, sobretot prestant atenció als processos extractivistes de mineria, però també d'extractivisme social que hi ha darrere d'aquesta tecnologia, la contaminació derivada de tots aquests procediments, com les cadenes de subministrament i d'alguna manera les desigualtats generades pel capitalisme que travessen la dimensió tecnològica del món. En aquesta edició, a més, també estem molt contentes perquè estem estrenant pàgina web i d'alguna manera també estem consolidant la identitat del festival. A més, també aquest any presentem una imatge gràfica renovada, una imatge gràfica on justament el protagonista ha sigut el treball amb una de les tecnologies que ara per ara també estan en boca de tothom, que a més també s'estan posant en el radar, que és la intel·ligència artificial. Justament ha sigut interessant perquè ens ha permès reflexionar entorn a això i és que el dissenyador amb qui hem treballat, que és l'Eudald Van der Pla, de l'estudi Van der Pla, ens va proposar la possibilitat de col·laborar en diàleg amb una intel·ligència artificial per generar la imatge del festival i això també assenyalar quines tensions comportaven i quines contradiccions suposaven el fet de que una activitat d'autoria artística estigués en relació amb un procediment sistematitzat i automatitzat com és el d'una intel·ligència artificial. Cosa que a més hem aprofitat per desplegar com a contingut de reflexió dintre del propi festival. Llavors, la programació d'aquest any hem intentat que tingui relació amb aquests temes que ens interessaven, per una banda això de l'impacte ambiental i també d'alguna forma reflexionar sobre la intel·ligència artificial i les tensions amb l'autoria artística. La programació de cinema, aquest any hem programat 2 llargmetratges i més tard ell també us parlarà del que és la secció de curtmetratges. El llargmetratge principal o el que volem destacar es diu Neptune Frost, és una sessió que farem després amb un comentari de Dami Edwards del col·lectiu Black Seeds, que és una pel·lícula que es va estrenar l'any 2021 a Cannes, que s'ha vist molt poc, de fet s'ha projectat molt poc a Catalunya, només en un parell de festivals, i precisament tracta sobre l'extractivisme a Ruanda, però de fet des d'un musical futurista, afrofuturista, que és com una experiència audiovisual en si mateixa. Llavors, com que creiem que el tema servia moltíssim per acompanyar el que volíem parlar aquest any, i com fer aquesta aproximació des del cinema. Saul Williams, que és el director, és un artista super ampli en audiovisual, però també és artista musical i serà una sessió que a més anirà precedida de Tracing Utopia, que és un curtmetratge que passarem en col·laboració amb el col·lectiu
amb l'associació LGTBI de Mataró, que també tracta sobre utopies queer. De fet, com totes les dues pel·lícules estan com molt en relació, i és una forma també de poder col·laborar amb entitats locals. També volíem destacar l'exposició d'arts visuals, que és part del programa del Festival Panòptic d'aquest any, com ho ha sigut també de les últimes edicions. És interessant per nosaltres com establir vincles entre el que és l'audiovisual i les arts visuals, sobretot també des del paraigües que ens acull, que és el ser projecte residents del MAC, i poder desenvolupar el nostre festival en l'espai d'un centre d'art contemporani. En el cas específic d'aquest any hem treballat amb l'artista i comissària Azahara Cerezo, demanant-li justament un comissariat entorn com els reptes ecològics de l'era digital, atenent que el seu treball justament presta atenció en aquestes línies d'investigació, on m'ha convidat 3 artistes, el conjunt Taller Estampa, el José Iglesias Arenal i l'artista i fotògrafa Paula Artés, per generar una mostra que justament ens apuntarà a diverses problemàtiques i tensions que hi ha entorn la digitalització del món. I aquest any també farem una sessió pensada per famílies, passarem al Wall-E, que ja és una pel·lícula que s'ha convertit en una mena de clàssic de Pixar i Disney, que no sé, a nosaltres com que ens sona més propera, però ja té 15 anys, i és una pel·lícula que anticipa molts dels debats que estem tenint avui en dia. Llavors ens venia de gust fer això, una sessió com oberta més a un públic d'infants i famílies, i poder tractar els temes que volem explorar aquest any. A més també hi haurà la clàssica secció oficial de curtmetratges, que també és una activitat que es genera des de la primera edició del Panòptic. És una instància que ens permet fer una convocatòria oberta de creadors i creadores joves i potser no tan joves de curtmetratges que puguin encabir-se al paraigües de reflexió crítica entorn la tecnologia. Aquest any hem rebut al voltant d'unes 150 propostes, dels quals n'hem hagut de seleccionar un nombre molt acotat d'unes 8. Hem vist que hi ha una gran participació nacional, a diferència d'altres anys, que potser ha sigut com més diversa cap a altres geografies, i el dissabte, el 13 de maig, dintre del festival, a part del visionat d'aquests curtmetratges, també farem el lliurament dels premis, un premi del jurat per a un d'aquests curtmetratges i un premi per part del públic també per un d'aquests curtmetratges, en una celebració que a més hi haurà l'acompanyament de concerts i hi haurà més activitats. I ja, tanco... De fet, avui hem llançat tota la programació que està a la pàgina web, així que la podeu visitar. Només com a pinzellar altres activitats i col·laboracions que farem, hi haurà un debat que precisament parlarem del tema de la intel·ligència artificial i la creació artística. Al moment de clausura del festival farem un concert amb Sossundans, que és una proposta de... Com es descriuen? És un electro high energy pop. Sí, són superdivertits. De fet, dos dels integrants són del Maresme i jo crec que és un grup que està com a punt d'explotar, o sigui que jo ho recomano molt. Després, aquesta col·laboració que farem amb l'associació LGTBI de Mataró, que ens fa com bastanta il·lusió, perquè ens hem trobat cada any que hi havia molt de material que tractava com temàtiques queer dins del que projectàvem, i finalment tancarem el festival, tot i que l'expo seguirà fins al juny, amb un vermut electrònic que precisament fem en col·laboració amb Aiguamoll Records, que vam començar l'any passat amb ells, que són els que organitzen el Festival d'Arts, que també ens fa com molta il·lusió tenir com aquesta petita connexió amb el seu festival. Aquest any, en el cas, programarem a la DJ AB. Així que, això és la programació d'aquest any. Si teniu com algun dubte, i ja no... El Raül ha explicat molt bé el moment que estem vivint com a festivals emergents, així que ho deixo aquí. Moltes gràcies. Deixeu-me que comenci pel principi. Primer, com no pot ser d'una altra manera, agrair als representants del Panòptic i del Labs que ens acompanyin, que ens expliquin i que posin damunt la taula tot el que ha de passar durant les properes setmanes. Comença el Labs, acaba el Labs, comença el Panòptic. Vull dir que jo crec que és un encert separar
la diversitat de festivals que tenim en aquesta ciutat, que aquests dos estiguin al seu espai resident, crec que és un encert que ho programem d'aquesta manera i felicito a la seva directora, la Giselle, per preparar-ho d'aquesta manera. A mi m'ha agradat molt un element, i em poso el barret de regidor i diputat d'Acció Climàtica, que els temes mediambientals estiguin a l'art contemporani. I no és gratuït. M'agrada que estiguin perquè és la manera d'aconseguir la transversalitat d'un moviment que requereix reacció de la societat. I si això no ho adopta la cultura, si això no ho adopta l'educació, si això no ho adopten les institucions, si això no ho adoptem fent un cafè amb els amics i parlant sobre, ara que alguns diuen que el CO2 no contamina, no? Estem en un moment on la Terra és plana i el CO2 no contamina. Jo crec que és molt important que com a mínim la cultura posi aquest debat al servei de la ciutadania i posi aquest debat al capdamunt o al punt més alt de la necessitat que tenim la societat de parlar, de debatre, de tenir gent que es preocupi, de tenir científics que ens diguin quin pot ser el camí i que després, tots d'un plegat, sobretot les institucions, reaccionem davant d'aquesta amenaça latent i persistent i que compartim amb totes i tots els ciutadans del món, que és el canvi climàtic. En aquest sentit, jo us volia felicitar per aquesta iniciativa. 2. La presó. La presó s'està convertint en un espai referent a Catalunya. Home, a la ciutat de Mataró també, sí. La ciutat de Mataró és un granet de sorra i Catalunya és molt més gran. I nosaltres estem aconseguint ser un referent. I per què estem aconseguint entre totes i tots ser un referent? Per la simbiosi de coses que passen aquí. Ara tenim els petits de la ciutat veient l'exposició i practicant coses dintre del pati de la presó. En aquesta sala presentem 2 festivals emergents, consolidats, emergents i que han de créixer. Després explicaré com jo crec que aquests festivals han de créixer. Però, en definitiva, la vida que es viu en un centre de repressió o en un centre que era de repressió fa molts anys, aquesta vida, aquesta llibertat que avui es viu en aquest espai per nosaltres, per la ciutat, i jo crec, insisteixo, pel conjunt de Catalunya, és un exemple cultural que hem de posar a manifest, que ens posa al mapa i que ho fem gràcies no només, evidentment, no només a la feina que fan el nostre equip tècnic aquí dins, sinó també a l'aportació que rebem de festivals com el Lab o de festivals com el Panòptic. Una presó que ha de créixer, sabeu que ens queda la segona planta per rehabilitar i aquest ha de ser un projecte institucional pel següent mandat. I quan dic institucional em refereixo que independentment de les forces polítiques que governin aquesta ciutat, el projecte de la rehabilitació de la segona planta ha de ser un projecte de l'Ajuntament on totes i tots hi fem força perquè això passi, sigui quin sigui l'espai que ocupem els representants polítics i sigui quin sigui el paper dels festivals. Jo crec que els festivals en aquest sentit també ens han d'empènyer. La gent que ve a exposar... Mira, estem parlant de diners i ens truquen del Ministeri per donar calés. En definitiva, com us deia, el pla d'usos que ja tenim bastant avançat de la segona planta ha de cristal·litzar en el següent mandat en un projecte i si pot ser en el mateix mandat ha de cristal·litzar en la rehabilitació definitiva de la segona planta que acabi amb aquest gran espai que tenim a la ciutat que és la presó, el telèfon. Aquesta és una bona decisió. Aquest gran espai que us deia que és la presó amb el Cafè Nou i amb el pati del Cafè Nou. Aquí on pivoten i passen tantíssimes coses, és important que acabem la feina i acabar la feina en aquest sentit és rehabilitar, és acabar els usos, fer el projecte i rehabilitar la segona planta perquè més artistes, perquè més festivals puguin estar residents en aquest espai. I acabo amb el que abans es comentava. Quina és l'aposta de la ciutat pels festivals? Amb això hi ha un debat just i necessari, que dirien els de missa, just i necessari, perquè els debats sempre són justos i necessaris, sobre la necessitat o no d'un gran festival a la ciutat. Jo crec que la suma d'aquests petits mitjans festivals fan aquest gran festival de la ciutat. Aquesta és la meva idea. Aquesta idea, a més, amb un element que per mi és fonamental, apostar per la gent de Mataró, apostar pels nostres creadors, apostar per les idees que sorgeixen a la ciutat, dotar de recursos, no ens enganyem, perquè si no ens estarem fent trampa. A mi quan es parla d'un gran festival, amb tot el respecte, i jo només pregunto d'on ho traurem i què deixarem de fer per fer aquest gran festival. Què he dit sempre també? Crec que falta un festival a la ciutat, per la seva tradició cultural falta un festival relacionat amb la rumba catalana, ja estem treballant en tots els àmbits, ja estem treballant perquè això sigui una realitat
en el següent mandat. Aquí podrien entrar també, perquè estem en converses, altres ajuntaments de la província. Barcelona sabeu que és un gran centre de rumba, Sant Adrià també ho és. Estem en converses amb aquests municipis perquè, si la Unió fa la força, començar a parlar de la possibilitat d'unir-nos amb una ciutat com Barcelona, crec que encara ens podria sobredimensionar més aquest festival que jo crec que podria faltar. Però, en definitiva, continuarem apostant, o s'ha de continuar apostant, continuarem, és massa agosarat, entenent que el 28 de maig la gent decidirà i no sabrem qui estarà al capdavant, però jo crec que la ciutat ha de continuar apostant per aquests festivals, que hem d'aconseguir que es quedin, i aquí és on rau la importància del tema. Hem vist en el passat com festivals de la nostra ciutat marxaven cap a la gran capital, cap a Barcelona, i l'aposta d'aquesta ciutat ha de ser que els nostres es quedin a casa. I perquè els nostres es quedin a casa no es fa amb grans promeses ni amb grans discursos, es fa amb recursos. Si volem que els festivals creixin, els festivals necessiten més recursos en els propers anys. Jo crec que aquest creixement sostingut i sostenible que fem o que estan fent de ser agosarats però mica en mica, de no voler ser el gran festival referència als curtmetratges a Catalunya d'un dia per l'altre, sinó fer aquest creixement sostenible i a poc requereix també, i no ens podem enganyar, de la inversió per part de cultura. Jo poca cosa més a dir-vos, insisteixo, crec que és molt necessari que ells estiguin residents a la presó, que aquesta simbiosi és molt important, l'aposta pels petits i mitjans festivals, que comencem ara, que acabarem amb el Posidònia 2021 i que pel mig, i ara sí que acabo, pel mig tindrem una cosa que a la gent li agrada molt, que són les santes, i que en els propers dies també en podrem parlar. Jo volia dir una cosa, que és que m'he descuidat de dir-ho, que per nosaltres és molt important, i és que aquest any dedicarem la primera jornada del Labs a la figura de la dona dins de la música electrònica. La programació del primer dia són dones creadores de música electrònica i farem una xerrada també sobre aquest tema, que ho farà la Nica, i m'havia deixat de dir-ho i ja és l'últim apunt i ja està.